Benvinguts a un nou confessionari. El convidat que tenim avui, jo sempre que dic que són amics, el convidat d'avui és quasi família. Ell s'autodefinix com a que és un aficionat i observador de la vida i que viu d'escoltar. Pere Millet, benvingut. I ben arribat i moltes gràcies per convidar-me a vindre al teu programa. Pere Jaume Millet Roig. Pere, d'on? Pere, tinc un oncle que li diem Pere, que era soci de mon pare en el camió, i Jaume era un ajudant. Un ajudant que després es va fer comerciant de taronja i es va fer xòfer, que era Jaume Riera de Palmera. Naixes el 23 de desembre, quasi el dia, quasi la nit de Nadal de 1950. Ton pare era Miquel Millet. Miquel de Pere, Miquel Millet. I ta mare, Patro Roig, que era patro de Ximet, perquè en el poble saben vostès que tots tenem el nom. Ximet, pensé que m'obela era Joaquina, i d'ahí Ximet. Tens tres germans, un germà, que és el major, que és Miquel, i després Patro i Lola. Però el meu germà va faltar, un accident en l'any 2001. Molts nebots i una filla, que és Marta, i la teua esposa va ser Mercedes Moreno Xarpa, que d'ací volem fer un xicotet homenatge perquè fa pocs mesos que va faltar. Comencem a parlar de la infantesa. Fins als 7 anys que mor ta mare, una infància feliç, en el poble, en el col·legi del poble, tot bé, no? Diguem que la primera infància diuen que és l'etapa més feliç de la nostra vida. En realitat va ser així. N'hi ha coses que recordi perfectament i altres que més se superposen. Diguem que pareix extraordinari que pugues recordar que encara no tenint un any me recordo d'un bac que vaig pegar en el tac-a-tac, l'escola que diem que era la guarderia entonces, que diem l'escola de cagons o costura, també encara guardo algunes imatges, i per ahir apareix una foto que estic amb les meves germanes que me recordo que tenia apenes, no havia complit els 3 anys, que me la van fer en el pati del col·legi. O sigui, que n'hi ha coses que recordes perfectament i altres que se t'olviden. Va ser una primera infància molt feliç, fins a 7 anys. Com el diré jo, mon pare, el tindre camió econòmicament en casa està ben bé, ma mare era molt noble i sempre mon pare portava coses de fora, miguelitos de la roda, formatges manxegos, i ma mare repartia a gent més necessitat del carrer, no? Bueno, com tots sabem, la infància sempre és una etapa superfeliç, però en l'any 1956 van tindre la desgràcia, com ara han tingut la pandèmia, d'una gelada que va socarrar fins a les soques dels tarongers, que va arruïnar moltíssima gent. El meu pare va vendre el camió i després van vindre uns quants anys molt ruïns. En el 57 va estar la riuada a València, el 58 una nevada, el 59 encara no hi havia la producció, i en el 60 una nevada ja exagerar. Què passa? Que en tot aquest temps moltíssima gent va emigrar. En l'any 56, per sort no és com avui, no? Que en Europa mos acollien els braços a oest, perquè si la gent era molt treballadora, molts van emigrar a Suïssa, a França, a Anglaterra. Venien xiquets francesos que tenien la meva edat, jo ja jugava amb ells, era algo extraordinari per mi, no? Relacionar-te amb gent d'altres nacionalitats. Després tenia... Vivíem, en aquell temps sí que convivíem amb la gent major, totes les generacions convivíem, i vaig tindre la sort de tindre un home que vivia al costat de ma casa, que li diuen el tio Manuel el Blanc. Vivíem molt en el carrer i aquest home em contava fàbules, no eren de sopo, però eren un poc a la seva manera. Jo l'escoltava embelesat perquè era una manera d'entendre les coses. També sabíem que n'hi havia gent de molt mal humor, que li destorbaven els xiquets, però aquest home mos va fer una infància molt, molt agradosa. Sí, contàvem que als 7 anys falta ta mare i el dol és una cosa que també te marca, perquè em contaves que el dol era rigorós, anaves de negre i no te sentava gens bé que les dones del poble li digueren pobre xiquet, no? Sí, va faltar ma mare després d'una curta enfermetat i el canvia completament la vida, no? El canvia totes les perspectives i el deixa orfe. Orfe és la paraula, no? Realment. Costa refer-te perquè és molt dura, i el que tu dius, que portaven el dol en la vestimenta, el que feia que tota la gent, quan te'l veia,
en dol, pues sempre el retren i sempre el pobret, això, jo no he volgut mai donar llàstima a ningú. Ja era prou dolor com per tindre que aguantar a cada vegada que estaves tu pues distregut o animat o qualsevol cosa, sentir la mateixa cançó. Ton pare portava un camió, portava Miguelitos, però també el portava molts joguets i el portava balons, cosa que feia que tots els tiquers del poble volien jugar amb tu. Sí, sobretot del carrer, no? Sempre tenia joguets, sempre tenia algo que mostrar nou, i mon pare, pues, el tindre el camió era com algo especial en aquell temps, no? Tindre un camió era pues, eixir-te'n de lo normal. La comunió, com estaves de dol, va ser tu a soles. Jo soles. I el convit? El convit, pues, família i quatre persones més, i ja està, perquè quan estàs de dol, realment, en aquell temps, era molt rigorós. Des 10 als 12 anys te'n vas a un seminari. Hi ha que contar que als anys 60, a la Font, n'hi havien 33 retors, perquè molta gent de la Font anava a seminaris. No sols el seminari de Godella, que és on va estar Pere, sinó també el de Montcada, el de Benissa, el de Pego, el de Quart de Poblet, vull dir... Per què tanta gent enviava a xiquets als seminaris? Bueno, en el meu cas, pues, el meu pare es veia amb la responsabilitat de cuidar de mi i que tinguera una atenció adequada. En estar intern significava que tenies aquests cuidaos ja resolts, no? I a més, n'hi havia vocació en el poble. A l'haver en el poble 32 retors, la majoria anàvem als col·legis públics. Pues, no sé, però eren menys sol·licitats. Pareixia que a l'anar a un seminari els centraves més en els estudis i pareix que la gent eixia millor preparar. Jo vaig anar al seminari de Godella, allí conec gent de totes les parts d'Espanya, me s'imposa una disciplina, tots els dies mos alçàvem a les 6 del matí, però era per assistir a missa de bon matí. El més profitable d'allí és que tenia molt de temps i moltes instal·lacions esportives i practicava molt de deport. Les assignatures principals de les que jo m'alegre d'haver estudiat eren llatí, també el francès, història, religió. Mon pare, als 2 anys, veure que jo podia estar tentat de tindre la vocació, va dir, hasta sí. Ja ho tenim bé. Hasta sí, hem aplegat. Sí. I als 13 anys, fins als 14, anares a l'Institut Vell, que aleshores es deia Institut Laboral Ausiàs Marc de Gandia. Es deia Institut Ausiàs Marc de Gandia, però Ausiàs Marc pràcticament no l'estudiàvem, no el coneixíem, perquè era una formació de l'espíritu nacional, allí era... Vols fer cantar el cara al sol tots els dilluns, no? Sí, fer cantar el cara al sol. Estava bé, però n'hi havia... El més profitable d'allí, per mi, va ser que teníem dos professors extraordinaris, com era la Adelina Bataller, en llengua, que el feia que t'agradara aquesta assignatura, i don José Camarena, que ja mos mostrava imatges en aquell temps, que mos ensenyava la geografia i història. És algo que, si tu tens un bon professor, t'entusiasma. Després, mon pare ja tenia, de nou, va comprar un altre camió, i el meu cap ja estava més en el camió que en els estudis. El meu pare caure malalt i anar en xòfers i tot, realment ja no estava a gust jo en els estudis. I el cap I també més... vas anar al magatzem, no?, de Morant i Llinares a Beniarjó, també vas estar un parell d'anys. Sí, entre el magatzem d'este de Morant Llinares en Beniarjó, que era segurament el magatzem on més treballàvem de tots. Nosaltres érem xiquets i ho agarràvem allò com una competició. A veure, el guanyar dinerets i veure-mos en plena eufòria, hi havia dia que fèiem 3 jornals en un dia. Un per hores extres i un altre suplementari perquè ho agarràvem a tasca, a estall. Després del magatzem vas estar, aprofitant els estius en el magatzem, també el vas dedicar a anar a l'obra i en 6 mesos el van fer oficial. Així no és. Diguem que el buit de l'estiu el vaig aprofitar per anar a l'obra, però clar, com hi havia més seguida en l'obra que en el magatzem, i en què d'ahir a 6 mesos passa a ser oficial de primera. O sigui que me s'adonava bé i com tenia ganeta, pues allà vaig anar durant 2 anys treballant, empissant estall, pues, guanyant-me molt bé la vida en relació de conforme estaven els temps. I quan arriba ja un moment decisiu és el 68, que decidixes anar-te'n a França. En el 68... Així guanyaves dinerets,
tenies de tot, però per què te'n vas a França? Me'n vaig a França perquè jo tenia inquietuds. Jo ja havia conegut els amiguers francesos, tenia família allà en França, s'acostava el temps de la mili, jo ja es començava a entrar en quintes, entonces, així encara estaven veient els nodos de Franco i no hi havia opció a llibertat ni res d'aquestes coses. I com em parlaven a mi de tot el que passava en França, en Anglaterra i altres llocs, pues, tenia aquesta inquietud de pegar a fugir. I quan tenia la possibilitat, ho vaig decidir. I només faltava el maio del 86 per acabar-me aquestes idees i pegar a fugir el moment que vaig tindre opció. Vas anar a buscar un món millor? Vaig anar a buscar un millor pressupost. El vas trobar? El vaig trobar. I quasi, bueno, tampoc estava infeliç així. Estava bé, treballava i veia que anava evolucionant i feia cada vegada, pues, anava progressant en moltes coses, però no satisfeia l'ambient que trobava. I a més, el treballar tan dur no el donava opció ni accedir a estudis ni res. Acabaves tard, acabaves cansat. Llavors jo pensava que podia estudiar, perquè jo quan em vaig deixar els estudis allà en els Flares, jo tenia beca. La vaig perdre sí, pues, per les circumstàncies que eren, perquè jo no podia estar el cap en, com el diré jo, centrat en els estudis quan a casa n'hi havia problemes. Però també, en altra manera, no volia fer la mili de cap manera. I necessitava 2 anys abans d'entrar en quintes per demanar la pròrroga, el temps de la mili i després 3 pròrrogues de 2 anys. O sigui que necessitava un mínim de 9 o 10 anys per poder lliurar-me de la mili. Però vaig prendre aquesta decisió. Te'n vas anar un diumenge i el dimarts ja estaves treballant. Vaig plegar el diumenge a migdia. L'autobús? L'autobús, l'Iberbús. L'Iberbús. Plegue allí i per l'Esprà ja me'n vaig a un ball espanyol. Vaig veure l'ambient que havia per allí. L'endemà, ja dilluns, me'n vaig a buscar feina a una empresa que m'havien dit que era espanyola. M'accepten i el dimarts ja me'n vaig a treballar. A la setmana també t'apuntes a l'Aliança Francesa per a aprendre l'idioma bé i... Jo plegue allí, es comença a treballar el dimarts, els companys m'acompanyen al tren i tot, l'endemà arribe a la mateixa estació, però, clar, en la mateixa via, però 5 minuts en antelació. Resulta que el tren em va portar a 100 quilòmetres del lloc que tenia que anar a treballar. No? I dic, el meu francès no és suficient com per desenvolure'm per ací. I si vull que aspirar a algo, que tinc que fer és anar a estudiar. Jo ho vaig tindre clar. A la setmana m'apunte en l'Aliança Francesa per estudiar el francès gramatical i després vaig continuar fins a 2 anys per tindre un francès prou complet, filosofia, conversació i tindre un nivell acceptable. On vivies? Vivia en el París Centro, en un principi en companyia de la meva germana, però després ja me'n vaig a soles. En el 72 entres a treballar en un magatzem de fotografia, cosa que farà que marqui un poc la teua vida futura. Ahir em canvia completament la vida. Va ser per mi una gran sort. Era un establiment de molt de prestigi que estava situat enfront de l'estudi de la televisió, la segona cadena francesa. Teníem una clientela extraordinària. Això estava, l'establiment estava propet de lo que és l'Arc de Triomf. Entre com a magasinier, o sigui, per controlar el material que entres, paquets, controlar que tot estigui en ordre, aquest tipus de coses, no? Però m'interessa per la fotografia. Jo ja havia tingut certes inquietuds així per la fotografia, no? Ja als 12 anys m'havia comprat un Instamatic, entonces era algo extraordinari, no? Tindre una càmera de fotografiar. I a l'entrar allí, el que passa és que jo m'enganxe. I l'amo, al veure que jo tenia interès, diu, mira, veig que tu patixes per no conèixer el material, no el preocupes, agarra el material que tu vulguis, te l'emportes a casa, l'estudies i l'endemà el tornes. I al cap de 3 mesos em diu, me'n vaig a portar-ne un altre perquè el reemplaça tu el magasin i tu passes a la venda. I li dic, no faig això perquè el meu francès encara no és del tot, tinc un accent i tota la cosa. Diu, és igual. Tu el que no sàpies, ho preguntes. I ja saps
quina pila va en cada càmera, ja saps quin filtro, ja saps quina cosa, entonces vull que passes a la venta. I així no va ser, vaig passar a la venta i a poc vaig anar endinsant-me en el gust per les càmeres, perquè primer que la fotografia, pues es comences a voler les càmeres, no?, i apreciar el bon material. I això d'emportar-me tots els dies una càmera a casa i estudiar-la a fons, a mi m'estimulava moltíssim i notaves que cada dia estaves més preparat. I resulta que aquest magasin tenia una molt bona clientela. I allí vaig conèixer jo pues, a Jacques Cousteau, vaig conèixer a Catherine Deneuve, a Michel Galabru, a Jean-Paul Belmondo, Jean Birkin, i la majoria d'aquesta gent es guarda com a clients meus, cosa que em feia que anar a treballar era quasi com una festa. Mm. El dia de festa... Preguntàvem per mi, m'esperàvem, Pedro... Fas contacte també amb revistes com Marie Claire, Penthouse, el Vogue, el Playboy, no? Sí, el nostre magasin era molt prestigiós i teníem una clientela feta de molt de temps. I després tenia els clients com Michel Meunier, Jean Le Cornu, Félix Gilbert, fotògrafos molt famosos que treballaven per revistes importants de moda com Vogue, Marie Claire, inclús Foto. Teníem allí este Hamilton, que treballava, representava Minolta, que també venia a voltes, Antoine, el cantaor, totes aquestes revistes, tot això, i vaig tindre la gran sort de fer una bona amistat amb ells i em permetien anar al seu estudi per observar com treballaven ells, si treballaven en grans plaques, en diapositiva, que després d'ahir posessin les fotos per catàlegs i per les revistes, no? Era una gran sort. I quan arribaven els estius, tornava així a passar l'estiu, alguna temporadeta que venia a la font i triomfava, perquè, clar, un xicó així en el món llollar, que ni idees així un poc adelantats, i triomfaves més que la llimona, no, les xiques? Pues, si vols que el digui la veritat, tots hem sigut jovens, no? Tots hem sigut jovens, més o menys ha tingut, sí, no em puc queixar, ha tingut moltes bones amistats, però... Al marge de la fotografia també practicava molt de deport. I el competir en deport pues, no era, com el diré jo, molt eixidora. Entonces, clar, la gent també s'avorrís si tu un dissabte per la nit dius que tens que anar a casa prompte. Si l'endemà jo tinc que jugar a futbol i m'entrene tres voltes a la setmana en el karate i córrec en bicicleta, tot això, pues, no tens tanta energia com per anar. I a mi, pues, clar, realment no em satisfeia eixir, escoltar música, el fum, tot això, no m'apanyava, havia tingut tota una vida... Vaig fer bons amics, però no era eixidora. Va entrar a un club de karate i als dos anys el vas fer l'amo del club. És que ell, quan fa una cosa... Si ell es clava en algo, ho fa, i a més, molt ben fet. El lloc que comença a treballar, hi havia un armenià, que li deien Sarkisian, Marc Sarkisian, que al veure que jo feia deport i que parlava i tal, ell m'amotinava pel karate. Em va fer anar al seu club, jo veia les trompais que allí s'arreaien i des de fora allò m'assustava. Jo dic, no puc fer aquestes coses, a mi no em va la violència. Jo la gimnàsia, el futbol, això, altre tipus d'esports, em va bé. Però pegar-me en els altres... Però quan te'l poses, ja no és igual, és com un deport. Pegues quan estàs calent, i són trompades, però el cos ho aguanta, tu aguantes les trompades perquè estàs preparat per aquestes coses. Què passa? Ho agarra també en entusiasme. Jo ja no anava a l'Aliança Francesa, ja tenia un francès prou complet. Llavors em vaig deixar ja alguns estudis, perquè a mi m'agradava anar al teatre, el teatre Molière, el curs de conversació... Tenia aquesta cosa, però, clar, o decidies una cosa o decidies l'altra, tot era impossible. Entonces, clar, em llance de ple al karate i en dos anys em trac la cintura negra del karate. I el meu professor, al veure que jo pràcticament li superava, va dir, pues bueno, ja em puc deixar el club perquè tinc algú que em continuï. En bones mans. Entonces vaig estar tres anys portant el club de karate. Ell venia als estius, coneixia xiques i tal... I després de dos anys de festeig amb Mercedes, en 1979, finalment, es caseu en la font i el convit a un local del poble també. Sí, si no va ser. Diguem que ella venia allí a França també. Era una persona que era
tenia molta personalitat, ell havia fet belles arts, no era l'espanyola convencional d'aquell temps, ella trencava, en certa manera, els moldes, i ella tenia una visió artística molt ampla, que li vaig veure unes virtuts i li vaig veure una manera de que sí, que ens podíem comprendre perfectament. Sí, el viatge de noces a Mallorca. Així no va ser. A la illa, en companyia d'uns amics de la Font, també. I s'acaba l'estada en París. El 1980 ja tornes a la Font. Tu te dediques a la fotografia, no? És quan naix, diríem, el Pere Millet fotògraf. Diguem que la foto que jo ja en França havia fet algunes bodes d'espanyols que coneixia i tal, no? Però la fotografia que jo havia pres allà en França era diferent de la que es feia ací. Allà el reportatge social el cobreixen amics i el cobreixen... Allí es fotografiava la moda, es fotografiava per catàlegs, la foto comercial, la foto industrial, cosa que ací pràcticament en Gandia pues, no existia. Una cosa és París i una altra cosa és Gandia. I ací es comença a conèixer gent i es comencen a demanar-me, a fer-me encàrrecs. Entra en l'obra, però entra en l'obra perquè era el pare de Mercè tenia una, era constructor i entonces en tire de cap a treballar perquè era indispensable treballar, però es comencem a muntar la galeria. Al mig any ja tenim la galeria a muntar. I es comença a treballar ràpidament i es comença a fer clientela. I a l'any jo ja vaig fer festes de la Font, comunions de piles, festes de piles, o sigui que em vaig enganxar i ja no em vaig baixar del carro. Ja. Per una banda anaves a l'obra, per una altra banda la galeria i per una altra banda les fotos. Vull dir que t'agradava sempre treballar molt. Sí, o sigui que no hi havia altra solució. Tenia que passar per mi. Mon pare ja em va dir que si volia fer alguna cosa en aquesta vida m'havia d'alçar el primer i treballar com el que més. Tot això jo ho he tingut sempre clar. Quan no m'he regalat mai res, sempre sabia que tenia que ser per mi i ahí estava. Pues l'obra, el que fora menester, els caps de setmana en la fotografia, la galeria era per la nit, era a partir de les 6 de l'esprà que obríem. I l'obra de bon matí. De bon matí, sí, jo ja a les 6 ja m'alçava. Molt bé. Per no perdre el costum, que a les 6 pareix que siga l'hora que tinga jo fixar. Exacte. El 85 obriu la galeria Xarpa a València. El 85 obrim la galeria Xarpa a València, en un local en el carrer Sorní, un local grandíssim, ample. En el 83 vas anar a la UNESCO. En el 83, sí. Conta-nos l'experiència aquella de la UNESCO. Estaguent en el magasin de l'Òptica Michó, ja venia allí el director de la UNESCO, que li diuen Amadou Embatà Mbow, que era senegalès. També tenia el cònsul de Mauritània, el cònsul no, l'embaixador, que era client meu, que em comprava les càmeres de cine, el cine 16 mil·límetres. I ell en dia d'anar a Mauritània em va donar la seva direcció i tot. I en el 83 torna a la UNESCO, perquè aquest home es van recordar de mi i per mig d'un amic meu que treballava en la UNESCO em va trobar. Jo vaig anar 3 mesos a la UNESCO. Aquests 3 mesos van ser extraordinaris per mi perquè altra volta em retroben gent internacional conforme vaig passar el temps en l'Aliança Francesa. Jo allí m'ho disfruté, allí es treballava poc i això a mi em matava. Allí fes de traductor, no? No, estava en el control de traducció, en els documents. Eren els temps de la conferència, les conferències generals de la UNESCO. I allí es traduïen molts documents. Jo estava en el control. Però en el desastre que sóc, vaig ordenar tots els arxius, em van felicitar i ho va tindre en compte el director. Li ho van dir, no? I ell em va voler llogar per quedar-me ja a la UNESCO, però jo ja estava així a casa i la galeria es començava ja a despuntar. Ja teníem així exposicions de Teixidor, de Montpó, de Francisco Lozano, de Mitjavila, tots és clar, i molts encàrrecs de fotografia. Jo es començava a tindre bodes ja en un any d'antelació. Entonces era complicat que la UNESCO, la gent es matava a bacs per poder entrar. Va ser una gran oportunitat, però jo ja tenia el camí. El 1987 naix Marta, la teva filla, que després parlarem d'ella, i seguint un poc el recorregut entre les galeries de València i Gandia, de la Xarpa de Gandia a Xarpa de València, això pues, van obrir, aneu obrint, aneu tancant, en fi, la cosa va anar funcionant bé, no? O sigui que Gandia es va quedar curta per les
expectatives que tenia la xarpa, no? I obrim en València perquè també era una exigència dels artistes. Gandia era un lloc on molt respectaven, però per seduir la gent més jove era més complicat, perquè València té molta més expansió, és un lloc molt més reconegut i n'hi ha molt més públic. I anem a València. I tenim la galeria des del 85 fins al 87, que fem exposicions extraordinàries com les de Mapel Torpen, com les de Juan Muñoz, José María Sicilia i altres artistes extraordinàries, Susana Solano, Naix Marta, i el dueño de la galeria mos obligava o compràvem el local o ho deixem estar. Entonces, clar, en Marta Menudeta i tot l'assumpte, pues, no podíem abastir a tant, no? Només estàvem ella i jo. Jo tenia molta feina en la fotografia, portar la galeria de Gandia i portar la galeria de València era pràcticament impossible. Fins a que Marta no té 4 anys, no tornem a València. Després de les galeries, també una altra cosa que vas muntar ahir en ta casa va ser Fotoespai, no? Va ser fotògraf. un grup que ens van reunir, on érem 4 o 5, que érem els que formàvem, 5 o 6, amb la col·laboració de l'Ajuntament i l'Associació Fotogràfica d'Aficionats. Després de Fotoespai, a partir del 2016 ja vas fer una galeria de fotos teues. Després de Fotoespai, a mi em lloguen per fer les fotos d'Alfons el Vell. Alfons el Vell a mi m'alimenta en tots els aspectes, eren presentacions de llibres, eren conferències de metges, d'historiadors, de més, que tot això a mi pues, em aportava un plus que no és que m'inspirara en la meva faena de fotografia, del meu ofici, però sí que em donava altres idees i em feia veure d'una manera més clara. No? Quan s'acaba el Fotoespai, a mi em faltava algo i torne a fer exposicions meues, de gent que coneixia, d'artistes que havien exposat en la meva galeria, ja limitant-me a la fotografia. I ara continues actiu, no?, amb la teua passió, que és la foto artística. Jo tinc moltes coses que aclarir encara. Me s'han quedat moltes coses pendent perquè n'hi ha una pausa marcada des del 2009 degut a la crisi que vam patir en el 2008, no? I me s'han quedat moltes coses pendents, tant en Àfrica com en Cuba. Jo ara estic preparat per fer coses. Si la salut m'ho permet, jo tornaré perquè tinc coses per acabar. He tingut un any i pico horrible últimament per tot el que ha passat, per tot el que estem passant encara. I l'últim contacte que ha tingut així en l'art va ser l'exposició que va fer la meva filla, la que va comissariar la meva filla en el Museu del Carmen en València, de Xubin. Xubin, un dels més prestigiosos artistes que n'hi ha en Xina, que va representar el seu país en la Bienal de Venècia. Diuen que una imatge val més que 1000 paraules. Tenim moltes imatges. Anem a passar un primer vídeo de fotos de Pere en el seu recorregut per Cuba i per Àfrica. En Àfrica, mogolló de països. Anem a veure les imatges i continuem. Llego a puesto, voy para Mayarín.
al Rosero voy para Martané, llego a Puerto voy para Mayarín. De al Rosero voy para Martané, llego a Puerto voy para Mayarín. Hem vist un recull de fotos, però m'agradaria que mos contares alguna anècdota de Cuba o d'Àfrica, perquè en Àfrica este senyor ha estat en Senegal, Mauritània, Mali, Gàmbia, Togo, Benín, Guinea, Conatri, Marroc... Ua, i me'n deixaré algun. Vull dir, conta-mos alguna anècdota. Perquè... Per on vols que es comencem? Per on vulguis, per Cuba. Pues, Cuba. Cuba, l'anècdota, la pitjor, la que més vaig patir, diguem, va ser... ja em van previndre. Jo estava en un Guantánamo i el meu interès era pujar al poblat indígena dels taïnos. Com tenia el passaport com a turista, jo no podia accedir ahí. Però, com sóc capbota, ho vaig intentar. Vaig passar tres posts de policia, no eren aduanes, però sí que n'hi havia controls policials, no? I quan vaig plegar l'últim, ahir ja no es podia anar en cotxe, vaig tindre que abandonar el cotxe, només pots anar o a cavall o a peu. Vaig intentar anar, em van bloquejar, em van agarrar, com no n'hi havia telèfon o mòbil ni res, em van tindre allí retingut més de 4 hores. Jo, pues, realment ja estava assustat. Al final, es ho vaig dir que telefonejaren al... No accedien, però al veure que no hi havia res a fer, que jo no era ningú delinqüent ni anava ninguna mala intenció, van telefonejar a casa d'ell particular i es va explicar i em van deixar anar. Però no, les vaig passar complicades. En Àfrica, ell ens ha contat que ha fet uns viatges en barca i en... Buah, unes coses que realment... Això fa por o no? En Àfrica jo he sigut molt inconscient. Ah, ho has dit. En Àfrica jo soc molt inconscient perquè la ignorància és molt atrevida. Llavors jo plegué a Àfrica, vull que accedir a tots els llocs i passe d'un país a altre. Les aduanes allí són complicades. Són complicades perquè ni saps si són policies o si són estafadors. Sempre van a traure tot el que poden. Llavors jo he passat aduanes per el sistema convencional, en Richard Toll per passar a Mauritània, i ha passat aduanes en xiquillos, en la barca, de manera clandestina, no? I al final no saps quina és pitjor. Jo he anat a Xina en Mauritània perquè tenia ganes de fer fotos en un poblat del desert i aquestes coses. Llavors, això que comptes, diu, plegaré el poblat i em faré una cervesa. El diuen que n'hi ha 5 quilòmetres de desert, que el poblat està en tal lloc. Però resulta que de 5 quilòmetres res, n'hi ha més de 20 quilòmetres. 20 quilòmetres en el desert, aixes hores, és que perds la noció de estàs a punt de desmaiar-te. Menys mal que trobes gent per el camí, baix d'unes tendes estuarec d'estos, que els serveixen un té o algo, tu es dones una caixeta de tonillet en oli i coses d'estes, i això t'aguanta. Plegues al poblat, el diuen que n'hi ha una boda. Jo
tot entusiasmat, dic, me'n vaig a fer les fotos del segle. Però resulta que la boda era l'home estava en una xoc que tenia més de 70 anys i la xica era una menor i la tenien tancar des d'una barraca. I tot el poble estava celebrant la festa en els diners que havia pagat aquell senyor. Mare meva. No? Mare. Entonces jo tiré a veure àvia, però l'àvia la treien d'un pou que tenia 35 metres de profunditat. L'àvia era entre gris i marrón. Jo allò no ho podia veure. Van tindre que calfar, que bullir llet de gamella per jo poder, poquet a poquet, perquè no em sentara mal. Després, al tornar, pues el trobes en els típics estos abusadors que volen traure't pela i tenies allí aquell senyor en el pit untat, un d'estos així molt forçut que t'exigís un pago per poder passar o tens que esperar-te el ferri que tardarà 3 o 4 hores. Entonces, clar, com allí n'hi ha diverses barques, jo me'n vaig a buscar una altra barca perquè no volia passar, no m'agrada a mi que m'amenacen ni que enxantagin. I que abusen. Me'n vaig a l'altra barca. Què passa? Que aquells es van donar compte i es comencen a enviar personal a la barca, hasta que l'omplin del tot. En un moment donat, la barca feia un poc d'aigua, n'hi havia ja com 10 centímetres d'aigua dins de la barca, i no contents d'això encara, jo, per salvar les càmeres, pues, m'alce, i entonces un home major, pam, s'assenta on estava jo. Li faig, i aquell diu, ah! Santa Rita, Rita. Ja estem així. I aquells no contents encara porten un xoto nugat dels braços i el posen d'esquena sobre l'aigua. Què passa? Que de la gelòria això, el xoto es comença a pixar i pixa totes les cames de tots. Allò era això només passa en Àfrica. Jo, clar, aquest espectacle, tota la gent dins la barca, pues, estic tentat, en esta càmera vaig fer una foto, pues, lo que eren els senegalesos no passava res, però lo que eren els mauritans, pues, tots alçant-me el braç i tots descontents de que, perquè, clar, havia fet una foto furtada, no? Entonces, aquestes coses passen en Àfrica. Així també n'han passat unes quantes. I la gent en Àfrica encara es pensa que retratar-los és robar-li l'ànima o no? O és... Hi ha de tot. Es compten aquestes coses. Depèn de la religió que tinguin, no? Jo el dic una cosa. Antes de fer una foto, demana un poc la permissió del personal. Únicament quan tens una circumstància com aquesta, que es diu que això és irrepetible, pues entonces fas la foto. Jo el que procuro és traure la seva dignitat, no? M'has confessat en alguna ocasió que t'agradaria fer la teua jubilació en Àfrica. Continuem amb la mateixa o ja no? Home, ara, després de la pandèmia i després tot el que ha passat, pues, t'ho penses una miqueta, quan te'l veus en forma, sí, Àfrica, per mi, és el continent del futur. La gent cada dia està més espavilada. Ens hem estat martiritzant durant 500 anys. Esclavitzant-los, abusant d'ells. És el continent que més matèria prima té de tot. Passa que els xinesos ja estan fent-se en ell. Els europeus se van repartir fa 50 anys. Però ja que veure la gent que ocupa llocs importants, ho estan fent-ho molt bé. Àfrica, per mi, és el continent del futur. I jo, si volia anar a Àfrica, és perquè em veig allí en possibilitats d'aportar alguna cosa. En algun poblat, el jefe del poblat el va oferir alguna xica o algo, no? També, això sí. Com ho agarrem? Això va passar a mi en el primer viatge, que va vindre la xicona que m'ajudava a mi, una xica amb els ulls blaus, alta, que mos perseguien tots com si fórem el flautista de Hamelin. Clar, allò era extraordinari per ells, no? Pleguem un poblat en la frontera de Mali. Jo portava coses, medicaments, caramels, de tot per repartir els xiquets. I el que havíem agarrat com a guia, que no era guia, però havíem fet amistat amb ell, el vam agarrar perquè mos portara per allí. Dia que per donar algo n'hi havia que donar-ho al marabú, perquè el marabú coneix cada família, sap qui patix més i sap com ho té que repartir. Al veure el marabú, que tota la gent em feia cas, que jo m'havia fet amic de quasi tots, va dir, queda't, home, queda't, jo el regale una xica. Dic, la xica no seua, la xica tindrà la seva voluntat. No, ella està diguent-me que sí. Dic, és que tria-te-la. Jo dic, m'agraden totes no pot ser. Dic, pues,
però te'n dono dos, si vols. Ai, per Dios. I la xicona que venia amb mi pues, estava rient-se i dic, ja sí, tira'm una mà perquè això a veure com ho aclarim. Li explicava l'home, però bé, ho va admetre. Però són coses que passen, són coses que passen. Pere, saps que el programa es diu El Confessionari? Ha arribat l'hora, si vols, de fer alguna confessió. Una confessió? Doncs pues, soc una mica prou cabota. Em costa prou reconèixer els meus errors. I em molesta no reconèixer els errors a voltes, perquè després quan reflexiones el dones compte de que sí. I també soc una miqueta indecis. M'agradaria, quan veig una cosa que és factible i que tens l'oportunitat de no poder-la fer, pues, el sap mal deixar-la passar. Cabut i boigut, no? Sí, nosaltres sempre responem això. Ens diuen cabuts i nosaltres responem sabuts i volguts. 40 anys en l'art. És una verdadera passió ja per tu, no, això? És una educació. És un suplement indispensable que m'ha fet veure la vida i el món d'una altra manera. Ha sigut com una font d'inspiració, una cosa sense la qual ja no pots viure. Jo quan visite un país, qualsevol, tinc que anar precís a veure la seva cultura i a veure els seus museus, a veure el que allà hi ha. Si el dic que jo en Àfrica he vist coses extraordinàries que m'han sorprès... Així n'hi ha una mostra, no? Sí. No puc mostrar tot això sense anomenar-te a Nicolás Sánchez, que va ser l'home prudent que m'ha ensenyat a mi a com viatjar per Àfrica d'una manera més prudent. I li diu, Pere, no entiendo com a ti te toquen l'espalda i jo a vegades salgo a pedrades de los poblados. Dic, i per tant, tu els coneixes bé, però ells tenen aquest sex sentit que veuen qui es vol. Tu arribes així, en un cotxe tot terreno, i vens en una expedició i això a ells es retrau. Jo plegue com si fos una d'ells. Vinc en Espardenyes, vinc esgarrat i vinc en un guia d'ells. Estàvem parlant de l'art. Tu m'has comentat que en un sopar amb un artista pots aprendre més que en una llarga conferència. Una conversa particular en un artista, passar una nit de velar allà en el mar o sopant, en un Brines, en un Nacho Criado, en un Frederic Amat, i que et conten les coses d'una manera pausada i que tu, si tens algun dubte, els ho planteges i t'ho responen d'una manera tan sàvia, perquè no són artistes importants únicament perquè sàpiguen fer les coses, és que damunt són uns intel·lectuals. Aurelien de Moor és un artista que en 90 anys vas tindre una anècdota en ella, no? La xarpa la va portar a la Galeria de València i també a l'IBAM. Va preparar l'exposició, va anar a sa casa, en certa manera la dona mos va mostrar, però més o menys tot el que tenia. Ella mos va contar, clar, ella volia vindre-se'n a València, en el mini, en la seva amiga professora de música gregoriana en la catedral de Notre Dame. I volien vindre-se'n en el mini 850 de París a València. L'amiga només tenia 92 anys i ella 89. Es va contar un poc la seva trajectòria i entre anècdotes jo li vaig contar. En aquest moment estava exposant Miquel Barceló en el Guggenheim de Nova York i estava exposant en l'Orangerie de París. I li havien buscat avions especials per portar els quadres de 4 metres que li havien deixat el Louvre, que estava en restauració, entonces perquè ell poguera fer aquesta obra. Ella em va preguntar quina edat té. Dic, pues 40 anys, però ja està en la cumbre de tot. I va dir, pobret. Ella diu, pobret, i pobret com? Diu, sí, perquè a 40 anys encara no està segur de lo que vol fer i n'hi ha massa pressió mediàtica i de tots els aspectes i té que complir expectatives i això pues, condiciona molt. Jo he tingut la sort de poder viure de lo que faig i anar desenvolupant la meva feina al llarg de la meva vida. No he fet mai cap disposició a precipitar. Sempre l'ha feta en el moment que ha trobat que tenia l'obra completa, poder fer una exposició. I a l'arribar a 88 anys i notar que ja no progressava, ha decidit parar. Però no està mal. Ens queda molt poc de temps. Preguntes ràpides, contestacions ràpides. Arco Madrid és interessant? És l'únic aixina en art interessant que n'hi ha per a la joventut. L'únic que passa que comercialment ja no ho és tant, a no ser que tingues un gran prestigi, que tingues una gran... on les fundacions es fixen en tu.
però pels artistes és interessant perquè és un escaparate a nivell internacional. Passa que allò s'ompli d'estudiants plens de motxilles i el que voldríem és que estem allí exposant és clients. El IBAM a València està ressorgint? No sé el que passarà. Ara n'hi ha una nova directora. Una nova directora que li diuen Enguita. Esperem que ressorgisca, però és més difícil ressuscitar un mort que un part. L'IBAM va començar molt bé i era un orgull per tots els valencians. Allí va estar Tomàs Llorenç de director i com director artístic Todolí, després va ser la Carmen Albors en companyia de Todolí, va ser el temps de màxim esplendor on van poder veure exposicions. Sí, però després van vindre les vaques flaques, per això el dia jo si està ressorgint. Després d'això va vindre encara Bonet, que va ser un bon director, i este Cosme de Baranyau. Després va vindre la Consol Sisca, que d'esta època millor no parlar, perquè ja s'ha parlat prou en tots els mitjans i tot el món sap de què va l'assumpte. Ara són temps molt més difícils, però va haver un derrotge tremendo, tot el prestigi el van perdre. Ara ha entrat per oposició, per votació d'un comitè, ha entrat la xica esta, Enguita. Ara, pues, estava molt polititzat això de l'IBAM, no? És una llàstima perquè tens museus com la Tate Modern, on la gent entra per oposició, que té que veure la idea política en l'artística. Sempre que es polititza una cosa es llança pedre. Uh-huh. Ahí tenia que posar la persona més competent. No poden posar l'amiguet de l'amiguet. Això no anem a ninguna part. Parlem de Marta. Marta, la meva amiga Marta, ha estudiat en la Sorbona de París, va fer història de l'art, ha estat en Pequín, ha estat a Nova York, ha estat en París. Marta està molt preparada, no? Marta està molt preparada, de fet, va comissariar l'exposició de Chauvin l'any passat, en febrer. Passa que ara ha tingut, pues, bé, estem en un moment molt, molt fotut. Com és Marta? Marta és de categoria, Marta és una persona molt, molt viva, molt espavilada i amb moltes aptituds. Xarpa ha deixat un gran buit, no? Tant per a Marta com per a tu. Sí, Xarpa ens ha deixat molt, molt, molt fotuts a tots, a ella i a mi, i a molts amics. Tenia molt de projecte, ella volia fer una fundació i se n'ha anat. I estem molt sensibles en aquest aspecte. Parlem d'art. Pintura, amb qui el quedes? Dir-me un pintor. M'agrada Kandinsky. M'agrada Aureli Nemours, m'agrada Mondrian, n'hi ha quantitat. I de fotògrafs? De fotògraf jo em quedo en Cartier-Bresson. Més que Duanó? Duanó és molt bo, però Duanó n'hi ha cosetes que si vols te les expliqui un poquet. No tenim temps d'explicar-te, doncs és important que te ho diga. Va, perquè Cartier-Bresson, si no ho diu, rebenta, aquest de la fan. És un enamorat d'Espanya i és un burgués, de família burguesa, però ell és republicà i es dedica a la gent més necessitada. Ell plega a Espanya en l'any 33 i ell vol cobrir, ell funda, és el pare del fotoreportatge. Ell crea l'agència Magnum en companyia de Capa i ell vol cobrir la Guerra Civil Espanyola. No el deixen perquè això li pertenecia, es van repartir Europa per Capa i Àsia per Bresson. I Bresson, tot el que ell fa, ell va exposar en el Reina Sofia i va ser el primer fotògraf que va exposar en la Galeria Louvre, en el Museu de Louvre, en París. I tot el que va recollir ho va donar pels xiquets republicans espanyols perquè portaren llet condensada. Va fer una campanya en França perquè tots els paisans recolliren carguilles per donar menjar a aquesta gent. Tenim moltes fotos d'ací, que per nosaltres és un honor, en Alacant i València, que era el seu lloc preferit. Molt bé. Davant d'una obra que no t'agrada, com reacciones? Què fas? Giro els ulls. No vaig. No m'interessa. I davant d'una que t'agrada molt, què? Pues em quede i quasi plora. Jo he plegat a sentir... Això que te se posa la pell de gallina és difícil davant d'un quadro. La música sí que t'aplega a posar els pèls de gallina. Però jo en el Museu del Carmen he navegat davant dels quadros estos monumentals de José María Sicília antes de ser famós i tota la cosa. A mi me se posaven els pèls de punta. Està tot inventat o no? Encara no. La creació no pot parar mai. Sempre està en moviment. Això no pot parar mai. Però hi ha molt de copió, no? Si tu t'inspires en el que està fet, pues no vas a ninguna part. L'artista és el creador. Per això
els que queden, els que el temps i la història deixa, són els creadors, els autèntics artistes. I totes aquestes modes que hi ha, que ara volen pujar... En tots els pobles n'hi ha un Picasso, però és per la premsa local, és per els afalacs que rep de gent amistosa i tal. Però l'autèntica obra, la que transcendeix fronteres i tot, és la bona, és l'autèntica, és la que del creador. Un compromís. En les Afores, en qui et quedes? Uf, ara m'has apretat. Sí. Ara no em ve ningú al cap. Ho sent molt, tinc queda molts amics. Queda però... contestat. La foto està al nivell de la pintura o és la germana pobra encara? No és la germana pobra. Avui tens a Sugimoto, Hiro Sugimoto, exposant en les galeries més importants del món al costat de Rodin. Rodin és un dels escultors més importants del món i Sugimoto és un... I ni una cosa és més valuosa que l'altra. Tria. Miró o Dalí? Són diferents. Un és com es diu, del surrealisme Tria. Abstracte i l'altre és figuratiu. Si per mi Miró és molt més serio. Vale. Picasso o Brac? Brac més discret. Picàbia o Kandinsky? Són diferents. Són diferents. Picàbia toca molts moviments. Toca molts en moviments. En quin quedes? En quin quede? Pues en Kandinsky. Mapel Torpe o Sugimoto? Mapel Torpe va morir en 42 anys. Ell era com el diré jo, era un cineasta. El que ell va fer, ell va transgredir totes les fronteres, tots els sistemes. La seva foto era escultura. Ara, Sugimoto és la perfecció tècnica. Ell no canviarà mai. Ell continua gastant el gran formato i la foto analògica. Vale. I és fiel a això. El que ell ha fet és va tindre-ho, com el diré jo, en les escoles de fotografia. Molt bé, i ja per acabar, sols dis-me sí o no. T'interessa Ripollès? No sé per què em preguntes a mi, també no m'ha agradat mai. No. Jo no, només és contestar-me si t'interessa o no t'interessa. T'interessa Ripollès? No gens. Vale. Calatrava? En un principi no el coneixia bé, però no m'entusiasma, encara que accepte. Accepte el que Pere fa. Jaume? Pere Jaume sí, és un conceptual, és molt discret, però que fa coses... és experimental. Barceló? No m'entusiasma, encara que és el més famós dels que tenim. Dels actuals, quin t'apanya? Dels actuals, què dius, espanyols o...? Espanyols. Pues Jaume Plensa. Jaume Plensa i, bueno, Juan Muñoz ja ha faltat, però m'agradava molt Juan Muñoz. I, bueno, Nacho Criado també era un artista experimental, però que dominava molts temes. Bé, este confessionari està, ara sí que ja ha arribat al final, però no m'agradaria acabar-lo sense donar-te la possibilitat de que si tens algo més que dir, que t'hagis deixat, perquè jo sé que tu t'has preparat el programa, que ho tenies com una obligació, com totes les coses que fas, ell és un home... que sempre li agrada fer les coses bé. Si n'hi ha alguna coseta més que estàs deixat, ara es mana la teva càmera de dir el que vols. Tot el que jo m'he ensenyat és gràcies a gent que sap molt. I he tingut la sort durant 40 anys d'estar al costat d'aquestes persones que ha sigut una font d'informació contínua. No? Jo he tingut 40 anys en contacte, en contactes molt valuosos que pagant no es pots aconseguir. Sí, recordar a la Xarpa que el que ella ha fet ha sigut simplement extraordinari. Persones i galeries en gran capital no han pogut aconseguir el que ella, ha arribat a uns nivells internacionals difícils d'arribar. Ha plegat, ha tingut els millors artistes. Jo, amics que m'han ajudat, com el Nicolás Sánchez per Àfrica, un antropòlogo estudiós, tot això és per agrair. Jo no puc nomenar-los a tots perquè durant 40 anys han sigut gent molt valuosa, la que he conegut i de la que estic supercontent, i moltes coses que hem fet exposicions sense que encara foren coneguts i després han sigut premis nacionals. Uh-huh. Hem tingut una gran relació també amb el poeta este Brines i ara l'han fet premi
Cervantes. Premi Cervantes. Pues tot això, vulguis o no, són records que no es pots traure, cal que no ho es poses, no vull presumir d'amics, perquè si presumixes dels amics resulta que tu t'apoyes en uns i en altres. Jo m'ha beneficiat d'aixes relacions. Tot això ha sigut gràcies a la galeria, gràcies al meu treball també, i gràcies als meus viatges i gràcies a la gent que ha anat coneguent. Molt bé. Esperarem ansiosos això de... Deixes fotos i vas a... Si tot, quan tornes a Àfrica, esperarem que tornes i ens ensenyes aquest nou treball que faràs. I acabem el programa com havíem començat. La seva autodefinició. Un aficionat i observador de la vida que viu d'escoltar. T'hem preparat aquestes imatges en fotos de tota la teva vida. Ladies and gentlemen,
gachem khasi dagal yo alla sugen ini musibaji yo alla adu jam tor wanda yo alla adu jam to burundi yo alla adu jam to brazamas laul min jona